Doble confinament, basat en el tema musical Tendresa, d'Aleix Gaus Bonastre. Dies negres sota un cel de plom, les hores passen lentes, moroses, a l'espera d'un WhatsApp. Les roses del balcó esclaten, rialleres, però el sol no vol sortir. Esperant. Darrere els vidres plora la pluja. I anem a comprar pa i a treure la brossa. I arriba un WhatsApp. La mort ens el porta. Les reixes blanques del balcó. El cirerer carregat de flors. Esperant un WhatsApp. Quantes vides s'endú un WhatsApp en aquesta hora incerta. Avui tampoc em truques. Ni veig el teu cos anhelat a la pantalleta minúscula. Minuts que em tornen a la vida amb tot el seu sofriment. En aquesta hora violeta, llànguida com la meva tristor, aquells gorgs profuns d'aigua clara, s'escapa el record d'amor amb el llanguir de la tarda i em trobo amb mi mateixa, només tristor, només enyor, aquell estiu radiant pels camins del nord on acaba el món. Bon dia cada matí i poesies a la tarda, sanglots d'amagat, pena profunda, orfe de petons d'abraçades, cada vespre, la solitud darrere l'hora violeta. Tornaràs quan el mar atenyi les barques.